La llengua catalana és vella, molt vella, però sempre s'ha sabut renovar, actualitzar, malgrat les tempestes de la història. Avui a Perpinyà el català és un senyal d'identitat per la gent catalana que és de Socarel, però és també per tothom com un sentit, té un sentit econòmic, és competitivitat. Per què competitivitat per al nostre territori? Perquè dona a Perpinyà una capacitat d'entrar al dintre de la xarxa de la ciutat catalana arrelada a la Bellmunt Barcelona. Això és competitivitat per al nostre territori, es dona una nova capacitat de construir un futur per als nens catalans de demà.